Avui debatim sobre el projecte de llei integral del reconeixement del dret a la identitat i expressió de gènere de la comunitat valenciana, un projecte de llei presentat pel Consell, però en el qual hem participat tots els grups parlamentaris i especialment els col·lectius LGTBI que avui ens acompanyen i que saludem. Un projecte que també va agafar com a borrador una llei impulsada per la nostra companya Beatriz Gimeno en el Parlament de Madrid, també molt invisibilitzada, tot i la seva lluita LGTBI, i avui Dia Internacional de les Dones també voldríem nombrar. Com també volem nombrar, com ha fet la senyora vicepresidenta, Margarita Borràs, una dona trans, presa i torturada en 1460 per comportar-se i vestir-se com una dona, sent el primer cas de transfòbia institucional documentat al territori valencià. Perquè aquesta llei reconeix a les persones trans com ho són, persones dignes, i perquè tan sols assegurant tots i cada un dels seus drets fonamentals i desenvolupant tots i cada un dels drets fonamentals s'assegura la dignitat de les persones, s'assegura que les persones siguin persones. Però aquesta llei, per a poder realment complir amb aquesta assegurança, inclou obligacions a una societat que aspira a una verdadera igualtat en tots els seus àmbits i per això regula des de la sanitat a l'educació, passant per l'àmbit laboral, social, familiar, de la joventut, de les persones majors, oci, cultura, esport, cooperació internacional, comunicació, seguretat i emergències. Però també ens falta un nou punt, un punt que ens assegura que totes les persones tinguem clar que les persones trans són persones i, per tant, persones dignes. I és no només el reconeixement dels drets, sinó el reconeixement de les violències i les discriminacions que les persones trans han patit des dels inicis dels inicis. Per això aquesta llei, una llei pròpia de temps del canvi, mencionen a la senyora Margarita Borràs. Han passat més de 5 segles des d'aleshores i a dia d'avui encara hem de reconèixer amb vergonya, però amb veu alta, que l'assetjament i la violència contra les persones trans encara existeix. Vam començar aquesta legislatura amb l'assassinament d'una dona trans. Novament, una dona trans. Doble motiu pareix per desitjar la mort d'aquesta persona per part de les persones intolerants i amb odi. I en els últims dies també hem hagut de veure passejar pels nostres carrers, els carrers de totes i, per supost, els carrers de les persones trans, un autobús ple d'odi i un autobús vergonyós. Un autobús conduït per persones de les quals no sabem si tenen pene o vagina, però del que sí que sabem que no tenen ni cervell ni cor. Un autobús desacreditat per tots els partits polítics, inclosa la presidenta de la Comunitat de Madrid pel Partit Popular, però amb l'excepció, la senyora Cifuentes, però amb l'excepció única i exclusivament en tota Espanya de la síndica del Partit Popular a la Comunitat Valenciana, la senyora Bonich, qui lluny de condemnar aquest autobús va demanar llibertat i respecte per al mateix. Senyora Bonich, és responsabilitat nostra en el Parlament de totes les persones i, per supost, també de les persones trans, dir-li que qui necessita i a qui se li té que garantir la llibertat són a les persones trans i no autobusos plens d'odi i d'intolerància. Un autobús, i amb això acaba, que damunt va tindre la poca vergonya i la mala hòstia d'apoderar-se d'una de les campanyes del col·lectiu Crisàlidis, l'associació de les famílies l'associació de famílies de menors trans, que efectivament van fer una campanya dient que les xiquetes, que hi ha xiquetes amb penis i xiquets amb vulva, i per això jo voldria acabar la nostra intervenció
perdó, les chiquetes, que hi ha chiquetes amb penis i chiquets amb vulva. I per això jo voldria acabar la meva intervenció amb les paraules de Ana Navarro, representant de la funció de la Fundació Daniela i mare d'una xiqueta trans, i que en la nostra comissió de participació... He d'acabar ja, senyora. Sí, acabem les paraules de la senyora Ana Navarro, que en la comissió de participació ciutadana va dir, quan li van preguntar per l'àmbit d'actuació d'aquesta llei: ¿En qué ámbito de aplicación se puede regular el derecho a la dignidad? En todos. ¿Es que en los colegios privados se puede prohibir la entrada a alumnos negros? No nos tiene que dar miedo la palabra trans. A mí no me da miedo la palabra cis. El maltrato puede ser físico o psicológico. A un niño que va con un bofetón al colegio, señora, se le presentan los servicios sociales en su casa. A un niño que va diciendo que le están negando ser la persona que es, ¿cómo no se va a poder hacer algo? No se le llama intervención, se le llama protección al menor. Gracias, señora Navarro, por la seua dignidad, por la dignidad de la seua filla. Gracias por la seua fuerza. Gracias, señora Cabello, por la seua intervención. LGTBI. Señora Cabello, gracias por la seua intervención.